Un jove de Berga va resultar ferit greu en un accident de circulació que va tenir lloc dissabte en una zona pròxima a Casserres. És per aquest motiu que demà, 4 de maig, es fa a Berga una campanya extraordinària de recollida de sang a través del Banc de Sang i Teixits de Catalunya. La recollida es farà al casal de gent gran de la ciutat a partir de les 10 del matí i fins a les 2 del migdia i de 4 de la tarda a 9 del vespre. L'Ajuntament de Berga dona suport a la iniciativa i fa una crida a la ciutadania a portar el seu granet de sorra a la jornada de demà, així com també en futures campanyes de donació de sang.